ens escoltarem. Publica diverses novel·les i contes com Helena, un record sempre és mentida, Les ales de la memòria, L'olor dels crisantens, Claus de set i Moisés estigués quiet, que va ser Premi Valor de Narrativa Juvenil el 2014. També ha rebut altres guardons com el Premi de Narrativa Antoni Bru, el 21 Premi Singapur i la Premissa i també el Pau, perquè és molt col·locat el punt musical que necessitem. A Natàlia Gilbert i a Lluís Picó, perquè després de que jo parli parlaran elles i m'explicaran molt millor que de boca i ser la primera de l'aprenentatge de que t'esperareu en el que elles passen. Jo soc Núria Sandra, d'Edicions del Collent, i vaig a parlar poquet sobre el llibre, perquè, com us he dit, voldria que parlarem d'elles. Aleshores, amb la recerca de l'equilibri emocional pel moment vital que està transcorrent, i la de Cèlia, que és la història en la qual l'escriptora es refugia, que és una jove que després de perdre a la tia que la criava es veu forçada a tornar al poble on va néixer i retornar amb la seva família biològica. L'autora té una manera molt bonica, l'autora Lleris, vull dir, a banda de l'autora que tenim així en l'obra, té una manera molt bonica d'orquestrar aquesta història perquè va entrellaçant les dues històries d'una manera... Gràcies també a les editorials i a les llibreries que vos heu implicat, a Núria Sandra, la meva editora, que m'acompanya sempre que pot i que tracta amb molta estima, com heu vist, els meus llibres, els meus personatges i a la meva persona. Moltes gràcies també a Àngels per pensar un cicle tan bonic. Cèlia Ibáñez, que m'acompanya en la vida amb la seva amistat i m'acompanya avui també. I ara sí, moltes gràcies també a Pau, que està posant-vos la banda sonora, però no una banda sonora qualsevol, està posant la banda sonora de Si escriu Cèlia. D'acord? I a Natàlia per acompanyar-me també en aquesta presentació, que per a mi és un luxe, un honor i una gran responsabilitat, perquè soc la primera, soc la que trenca el gel i espero que totes estiguen tan plenes com avui. Per això vull donar-vos també, sobretot, les gràcies a vosaltres, al públic, per acompanyar-nos en aquesta conversa. Després ja xerrarem amb llibres. Si escriu Cèlia ha estat premiada amb el 66è Premi Soler i Estruch de Narrativa i publicada per Edicions del Collent. I aborda les vivències emocionals de les protagonistes amb un paper especial que pren la literatura, que es presa com a refugi de la protagonista. Podem dir que més enllà d'una novel·la és un diàleg que estableix l'escriptora amb ella mateixa, és a dir, una mena de salvavides que ella crea i utilitza per a superar el dol de la pèrdua del seu marit. Mitjançant l'escriptura i la creació d'un personatge molt Cèlia no és necessàriament cert. Encara que, de fet, si pensem, quan nosaltres recordem, pensem que aquests records són certs, però no són certs, són mentida. Recordem les coses com a nosaltres que ens agradaria que haguessin sigut, no? Pregunta va sobre el títol, Si escriu Cèlia, perquè m'he plantejat moltes vegades com continuar-lo, o com el continuaria jo. Per què aquest títol inacabat? Bé, en principi parlarem poc també del nom, si vos pareix. En principi no era el títol inicial, perquè el personatge no tenia aquest nom, tenia un altre nom que no ens acabava d'agradar ni de quadrar ni a mi ni a l'editorial.
Professora de literatura infantil i juvenil a la universitat i em va vindre al cap aquell personatge tan potent d'Helena Fortuny, Cèlia. I vaig dir, ens agrada, queda bé, perquè una de les històries se situa en l'actualitat, però la de Cèlia en concret es situa a partir dels anys 50, 60, i era un nom coherent. Escrius dona, dones, consol, alegria, amor propi, sobretot. Ai, no tinc fragment tampoc, us he dit que tenia un fragment per acá, però no és que tinc alguns fragments llargs. Hi ha un fragment que sí que no he buscat.